l'equip defensivament ha treballat, ha fet un raïl espectacular, ha estat molts minuts molt bé, l'àstima del moment del gol, sobretot, jo crec que és el que més mal fa, no? Però sí que és el que el treball defensiu ha sigut destacable avui per part de tots i crec que ens ha faltat donar una mica més continuïtat. No he sabut tindre ni trobar aquests espais que altres dies o que la nació sí que ens dona per trobar-los, no? És partit complicat de jugar, però jo crec que l'equip, tot i no començar bé, ha sabut jugar. Pues content amb que la gent debute, que la gent sume i la veritat és que content, sobretot per ells. Estar aquí doncs, és una oportunitat molt gran per seguir creixent com a jugador. I per desencantat pel debut, donar les gràcies a l'estaf i companys que ho han fet tot més còmode. Sí, la veritat és que molt content sempre representar el meu país i ja en partit, bueno, que sigui amistós i tot, que estic molt content i aprofitar les oportunitats que em vagin donant, seguir millorant i seguir creixent, que és el més important al final. Molt content, la veritat és que haver debutat aquí a un camp tan especial com és la Rosaleda i contra una selecció tan gran com és Àustria, la veritat és que molt feliç. Quan he estat allà no pensava que era Àlaba, no pensava que era Savitzer, era més que de guanyar alguna, d'intentar treure alguna cosa per l'equip. Sí, molt content per l'oportunitat i pel debut. Ha sigut un partit molt exigent i molt content per això. Primer una mica de nervis, els nervis aquests típics de quan saps que vas a jugar un partit important i després el cap tot el rato pensant en fer-ho bé, en aportar i crec que així ha sigut el partit.